de lo que és l'Ajuntament, de lo que és cultura, el que és joventut, el que és guàrdia urbana, estem tindrent una miqueta de pressió, i volem Tarragona capital de la cultura 2016 i realment, clar, s'estan tancant locals, s'estan ficant problemes, hi ha col·lectius de música, hi ha col·lectius de pintors, de poetes i aquí, bueno, d'alguna manera, clar, Tarragona, el que s'ha fet, de lo que vivim, de les ruïnes romanes de fa 2.000 anys, el que passa amb la cultura de l'origen, i l'Ajuntament tindria que apoyar-nos, d'alguna manera. L'Ajuntament quasi que d'alguna manera proposa traslladar una mica l'oci nocturn de Tarragona cap al port. Vosaltres això evidentment no us sembla bé, explica'm una miqueta els arguments. Home, aquí és que clar, al principi la gent anava a Salou, després a la Pineda Drin, es matava la gent, com els cotxes, van vindre cap aquí, Pau del Protectorat, havia un ambient, diguem, i es va tancar tot allò per els problemes amb els veïns, que jo ho entenc, el descans dels veïns també és important, però bueno, la cosa, si hi ha comunicació, d'alguna manera es pot arribar a una solució. I què passa? Després de Pau del Protectorat es va passar al Port Esportiu de Tarragona. Allò va ser un producte de l'Ajuntament, sincerament, es va fer, i què va passar? Assassinats, violacions, pelees, va haver de tot allí, i d'alguna manera. Jo el que dic, tant la plataforma que hem fet, plataforma d'oci nocturn de Tarragona Centre, són tots els locals d'una manera de protesta, i el que volem és comunicació amb l'Ajuntament per arribar a que Tarragona tingui un oci nocturn, la cultura, per això. Sentiu d'alguna manera que esteu en el punt de mira, com si us volgués escombrar de la zona de la part alta? Sí, sincerament sí. El tema aquest del local High... Part alta, part baixa... Una mica de la ciutat, del nucli urbà. Del tema del Highland, que s'ha parlat molt, vosaltres creieu que hi ha un tracte a favor per part de l'Ajuntament? No, jo no opinaré d'això. Jo estic defendent una miqueta el que és els locals, i puc dir noms, la Sala Cau, que porta 15 anys, el Tupaquito, té l'equip precintat i porta quasi 60 anys. El problema són les llicències, la regulació i la normalització de les llicències, que d'alguna manera és que, clar, estan obsoletes d'abans, perquè la part alta van canviar les llicències per locals que havien de prostitució, i clar, i tot això es va passar a la part baixa. No és així, no és així, Manu. No és així? No és així. Estàs parlant de la part alta quan jo represento la part alta. No és així, jo represento els veïns. Jo soc el Jordi Ferrer. Vale, molt bé. Doncs parlem... No, però sí... No, parlem només del tema dels locals de la zona. Una mica el sentiment teu, el sentiment vostre, de que sortiu una mica al carrer... I la gent, vull dir que quan comença a haver una miqueta d'ambient en una zona, sincerament és castre, d'alguna manera, i clar, i al final, la gent, al final és el que diuen, ¿dónde vamos hoy? Nos vamos a Reus, és trist. No pas de Reus, m'entén, però vull dir, és trist, és una miqueta trist. I el que dic jo és que aquí a Tarragona, a ningú dels locals que han hagut aquí, n'hi ha hagut el que diem d'un assassinat, una violació, i fent alguna cosa per la cultura contemporània a Tarragona. DJs, concerts, hi ha un esforç des de la part privada del sector molt important i que d'alguna manera es tindria que valorar. Penseu que aquesta oferta, aquesta idea de l'Ajuntament de Tarragona, del port, de potenciar-lo una altra vegada, però que el port ara mateix és insegur, la gent, no sé, els usuaris en general... Em sembla que queden 7 o 8 locals oberts, de 40 i alguna cosa que havien. I tampoc entro, si ells tenen els seus problemes també, entens? Que no anem en contra ni del port ni vaig en contra de, com demanes tu o preguntes tu de Highland, ni entro ni surto, el problema és de tots, de les llicències. I clar, amb aquesta por també se juga, d'alguna manera. És a dir, subvenciono perquè facis concerts però no pots fer concerts, és una incongruència, d'alguna manera. I l'únic que volem és això, una miqueta per la gent i per nosaltres, i per Tarragona, d'alguna manera. Aquesta polèmica que té l'Ajuntament relatiu a la possibilitat que resolguin el tema de concessió de llicències, ho veieu com una fugida que van. Bueno, la setmana que ve tindrem una reunió, ja t'ho diria la setmana que ve. No? Bueno, tenim una reunió la setmana que ve, el que és la plataforma, i ja veurem. Què vol dir? Amb el Carles Castillo. Com es diu la plataforma? La plataforma de... Ponte Fe. Vale, plataforma de l'oci nocturn de Tarragona. Centre. Una última pregunta.
suposo que és obvi, no? Però una mica per saber també la teva opinió com a propietari, però també suposo com a usuari de vegades de l'oci nocturn. Concentrar l'oci nocturn en una ciutat revitalitza la cultura, com abans dèiem. Si em pots explicar això una mica més àmpliament, perquè... Clar, jo penso que sí, és a dir, ve la gent de fora i, hòstia, ara on anem, no? A prendre una copa o on se'n va. I clar, i cada vegada la cosa està més reduïda, no? Però per tot, i també per el que és restauració aquí a la plaça o el que són restaurants, i torno a repetir que a part dels locals també, hi ha molta cultura, hi ha molta gent, grups de música frustrats que han sortit d'aquí, no sé, són locals d'ensaiament... Sí, una mala política de l'Ajuntament en aquest sentit, potser. Bueno, jo penso que sí, però això ja fa anys, també, fa molts anys aquí a Tarragona. Suposo que també juga un paper important des dels fills No, per descomptat, vull dir, jo... Clar que sí, però clar, el tema del carrer, clar, jo m'he d'ocupar del meu local, no?, d'alguna manera, en dir, vale, que el tema de les drogues, el tema del soroll, el tema de les baralles, dintre, però fora, no sé si és el meu problema o no, d'alguna manera. És a dir, si hi ha uns xiquets fent una miqueta de soroll fora, per això està la seguretat, no?, que tenim nosaltres, per exemple, que ja s'ha encarregat d'això, però si estan 4 portals més cap allà, també és a dir, el problema és quan tanques, no?, d'alguna manera, el local, a les 3:30, a les 5, i què passa? Pues que clar, jo no puc acompanyar cadascú a casa seva. Per això dic que és la comunicació, intentar tindre una comunicació amb l'Ajuntament per arribar a uns acords, no? Arribar a uns acords perquè tothom estigui content, és a dir, els locals, la gent que surt a l'oci i els veïns, per descomptat. Jo també soc veí, d'alguna manera. Aquest és el primer acte que feu en societat o...? Sí, bueno, el primer acte és aquest, d'alguna manera. Bueno, la setmana que ve tenim una reunió a la plataforma de l'oci nocturn i bueno, ja tindrem notícies, que no avança res. Tindrem la reunió i ja veurem. El Carles Castillo s'ha posat en contacte amb nosaltres, que ara que estava disposat per oferir-nos un diàleg. Ha parlat amb ell? Sí. Ha parlat aquí d'alguna reunió? Sí, la setmana que ve tindrem una reunió. També estan preocupats també, perquè bueno, també ho veuen. També va dir que estava disposat fins i tot a reconsiderar el tancament del grup. Sí, per lo de la llicència, no? Nosaltres vam atacar d'alguna manera, nosaltres tenim un permís de cafè cantant, és el problema de les llicències, però és que és tots els locals de Tarragona, d'alguna manera. Un restaurant i potser no és l'IC, sinó l'altre. I per tant s'ha de fer una nova normativa. Això sabeu, vosaltres col·laborareu Clar. aquesta normativa conjuntament amb l'Ajuntament. Molt bé. Valents, de guanyar. De moment són 10 o 12, diria, però se'n van afegir. Hola, Roser, ¿qué tal? Dios mío.